La Guerra Civil Espanyola va causar a Terrassa un total de 1.177 víctimes mortals. És la principal dada de l'estudi presentat aquest dimarts 26 de gener, dia en què es commemora el 82è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat. La investigació liderada per l'historiador Josep Lluís Lacueva indica que la majoria de les morts van ser de milicians i combatents republicans. En són 842, un 71,5% del total, una xifra que contrasta amb les 27 defuncions de l'Exèrcit Nacional. El còmput de baixes registrades entre el 36 i el 39 a causa del conflicte bèl·lic es completa amb les 306 víctimes civils que van morir per causes diverses, com ara la repressió a la rereguarda, la violència revolucionària o en els bombardejos a ciutats com Barcelona o Granollers. L'estudi ja es pot consultar al portal de dades obertes de l'Ajuntament, amb estadístiques que demostren que la majoria dels combatents van perdre la vida en edats molt joves. L'edat mitjana dels combatents morts en total, oscil·la entre els 26 i els 27 anys. Sí que destaco que un 26% del total correspon a joves menors de 22 anys. I la majoria, si busquem la columna de data de defunció, data de mort, quina casualitat, està dins de lo que és la franja que dura la batalla de l'Ebre. L'Ajuntament fa una crida a la ciutadania per aportar qualsevol informació que pugui ajudar a ampliar les dades actuals, destacant la importància d'aquest exercici de memòria històrica. I ho fem des de la convicció que és el nostre deure com a Ajuntament recuperar la memòria d'aquestes persones, d'aquests terrassencs i terrassenques, i fer-ho com a exercici de reparació i també de justícia democràtica. L'estudi sobre el cost humà de la Guerra Civil a Terrassa complementa la base de dades existent sobre les víctimes del feixisme a la ciutat i augmenta a 4.748 el nombre de persones que van patir d'alguna forma la repressió de la dictadura. En aquest sentit, s'està treballant per ampliar encara més aquest registre a partir de centenars d'informes personals que s'han trobat a l'arxiu històric i que estan ara en procés de classificació.